DVDs, targetes de memòria. Volem guardar la nostra vida. Però abans d'emmagatzemar records, has de viure. Captura la vida. Renault Captur. Tria qualitat Renault. BBVA i Renault, Grup Auser Izquierdo Gacesa, patrocinen aquest espai. Benvinguts al tercer programa de la sèrie que estem dedicant a fer un seguiment dels moments més interessants d'aquesta edició del Festival de Jazz de Terrassa. Un dels trets distintius d'aquest certamen és el seu caràcter calidoscòpic, que fa que doni cabuda a corrents molt diferents, des d'aquesta constel·lació que coneixem com a jazz i músiques improvisades. El programa d'avui ens serà una bona mostra perquè podrem escoltar propostes realment diverses. La potència jazzística de Barcelona sovint eclipsa de forma injusta la intensa activitat que es desenvolupa en d'altres zones del Principat. És el cas, per exemple, de Girona. Doncs bé, ara des d'aquelles comarques ens arriba una proposta d'allò més suggerent, la Girona Jazz Project, un col·lectiu de músics de primer nivell que de ben segur ajudarà a donar visibilitat a l'escena local. I ho fan amb una producció que porta per nom Super Sax, en referència a Charlie Parker, un dels principals referents del saxo jazzístic. Amb cinc saxos i una trompeta, aquest nonet ens ofereix atrevides versions de grans estàndards de Louis Bob, amb arranjaments brillants i efectistes de gran qualitat. Thank you.
Una de les propostes més agosarades d'aquest festival era Debat Plus, un trio audaç i transgressor que transcendeix l'àmbit del jazz per picar també l'ullet als amants del pop i del rock. De fet, el seu repertori sovint es nodreix de cançons populars procedents d'aquests estils. Agafen aquests temes, els deconstrueixen, els esquarteren gairebé, i ho fan amb criteris realment avantguardistes. Aquest tipus de propostes generen controvèrsia, però són al capdavall les que fan evolucionar els conceptes musicals. Escoltem, doncs, els Debat Plus. Thank you.
Bé, doncs fins aquí aquest tercer programa que Canal Terrassa Vallès ha dedicat a l'edició d'enguany del Festival de Jazz de Terrassa. Nosaltres hi tornem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Gràcies per la vostra atenció. BBVA i Renault, Grup Auser Izquierdo Gacesa han patrocinat aquest espai. DVDs, targetes de memòria, volem guardar la nostra vida. Però abans d'emmagatzemar records, has de viure. Captura la vida. Renault Captur. Tria qualitat Renault.